Ahir ho dèiem amb el Francesc Massana en la seva secció del Vist, Llegit i Explicat. Ell parlava de la música, doncs ara anem a canviar de la frase. Li direm ara al nostre convidat, al Jaume, que diu que no em sent. Ara ho solucionarem, Jaume. Mira, a veure, tens un botonet allà, Jaume, tira cap allà, al fondo, cap allà, dóna-li aquest, clac. Ara sí que em sentiràs, Ara sí, Te faig de tècnic, te faig treballar i tot, Anem coneixent una mica més la ràdio. Home, i tant. Jaume, com estàs? Bé, una miqueta millor del Vertigen i així poder venir a visitar-vos una estoneta. Ben fet, home, ens alegrem que estiguis millor. Ho deia que ahir parlàvem amb el nostre noi que ens parla de literatura, va dir una frase que la canviaré avui al món del còmic. Dius, saps què m'agrada més que els còmics? Parlar de còmics. Està bé. No sé, és que... Sempre podem fer més xerinola. I tant que sí. I tant que sí. Amb el Jaume hem començat, quan ha entrat, i aquest dematí jo parlava d'aquest Los surcos del azar de Paco Roca. Que gran que és Paco Roca. I tant, de mica en mica s'està fent un monstre dintre d'aquí del món del còmic. Llàstima que encara no estigui tan extrapolat cap al món anglosajó, però bueno, se suposa que anant picant a les portes al final s'obriran totes i el reconeixeran tal com és, un gran autor. A veure, és un còmic molt periodístic, molt de treball de camp, de molt estudiar... Sí, documentació. De documentació, exacte, molt d'estudiar doncs la 9, la brigada 9 de la Segona Guerra Mundial, amb aquests brigadistes espanyols, molt de treball, i com dius tu, és un dibuix també molt Paco Roca, molt europeu, molt personal. Molt personal, el seu estil, diguéssim, clar, cada autor tenia el seu estil, no pots copiar tant uns als altres, pots tenir similituds, algun que altre detall semblant amb un altre artista o guionista, però a fi de comptes has de fer el teu segell, si no la gent no et reconeix. Home. Ha de ser així, no... Per arribar a dalt has de tenir el teu estil, sigui més atractiu o menys, però ha de ser teu, no pot ser còpia de còpia. Mirant aquí una mica les obres que ha fet el Paco Roca, tenim el Arrugues, que és una meravella. Aquest és el que em va més encisar, l'Arrugues. Està molt ben tractat aquest tema. Dels iaios i l'Alzheimer, El invierno del dibujante... Aquí tinc dibuixat l'Ibáñez per Paco Roca. Sí, l'Ibáñez dibuixat per Paco Roca, fins i tot el... No, jo he dibuixat l'Ibáñez. Paco Roca te'l va signar. I me va dibuixar l'Ibáñez, li vaig demanar l'Ibáñez. Molt bé, home. Jo pensava que... no, sí que surt l'Ibáñez, però dir, no ho vull dir bé. I ell em va fer... Pensava que li havies demanat al Vázquez, que era el protagonista, entre cometes, d'aquest invierno. Vaig estar a punt, però dic, a veure qui li puc dir perquè ho pugui associar ràpid, no? Perquè, clar, aquell pobre home no podia estar pensant molt de temps tota pensant. Sí, ràpidament va fer un bon esbós i a tinta. Vull dir que molt bé. I grandíssim autor d'altres còmics, i l'últim que encara el tinc pendent, que me'l van regalar per Nadal, que el mirarem ben aviat. Però com he dit, grandíssim dibuixant, grandíssim autor complet. És autor complet, aquest home. Fins i tot va fer un de Batman, no? Batman a Benidorm, m'ha semblat. Sí, va ser com si fos una miqueta un one shot, una historieta curta. El que passa que es van passar una miqueta amb el preu de l'edició, tapa dura, no sé quants euros. Batman a Benidorm. Sí, però vull dir, va ser una cosa molt bestial la manera de treure CC. En vez de fer-ho més assequible pel públic, exacte. Pues va ser molt desastrós, com últimament estan fent els preus aquest editorial. Bueno, menys mal que Estiberri, que aquí són 300 i pico pàgines i són 25 euros tapadura, pues és un preu assequible, i és una grandíssima obra. I és còmic d'autor, que és un tracte diferent de preu i de qualitat. I tant que sí. Grandíssim autor aquest del Paco Roca, que estic enamorat del seu estil,
i he dit que estic disfrutant molt, vaig ficar-ho l'altre dia, que estic disfrutant molt amb el còmic europeu, més que amb l'americà, perquè últimament en superherois no trobo una cosa que m'enganxi. I quan m'enganxa, per exemple, el Daredevil del Sarsky, marxa diu, ho deixo. Sí, ara últimament fan molt el que són temporades, fan com si fossin temporades de sèrie. Van rotant los guionistes i el que estava als Quatre Fantásticos el fiquen, jo que sé, pues, als Vengadores, el que està als Vengadores a Thor, el que està a Thor a Iron Man i au. I van fent roda així cada 2 o 3 anys, segons com els hi vingui en gana, o les ventes surtin, i llavors, pues, au, ja hi som. Per molt que te sentissis a gust amb aquell guionista i dibuixant, pues a mi els diuen que al cap d'un any una altra sèrie, i au. Sí, no, ja t'he dit que estic disfrutant més amb l'europeu últimament. També potser és cosa de l'edat, que ja me faig gran i ja... No, el que passa és que ja et dic això, a les 2 grans ha passat això, i després si tenim temps ja et parlaré del que ha fet el Geoff Johns. Geoff Johns? Que ha fet, està fent un gran projecte dintre de la casa d'Image Comics, amb el seu segell, i se n'han portat un carreter de guionistes i dibuixants de DC que ha deixat la pròpia editorial tremolant. Per això ja en parlarem, perquè és un projecte molt extens, molt maco. És gairebé com si volgués fer un altre univers propi, amb els seus personatges, amb un munt d'equips creatius diferents, molt associats amb ell, que ha treballat ell a DC, i molt a prop, sobretot la majoria dels dibuixants. I ja et dic, n'hi ha per parlar-ne molt a fons i està molt bé. Aquest article el mirarem més a fons un altre dia. Molt bé. Abans d'entrar en matèria, te vaig fer cas. Te'n recordes que vam parlar de la JLA i la JLE, que ara trauran aquells volums, aquells 8 volums, etc. Sí. Me l'he comprat en aquells llibrets petitonets, que són els 16 o 18. Sí, que són de Planeta Lilas. El Planeta Lilas, 70 euros. Però ja tens prou, ja està bé. I ja està, tot allò, en lloc dels 300 i pico que em costaria la nova edició. Com a mínim. Un locat de 32. Són 8 per 30 euros, més o menys. 30 euros? Bueno, no. 8, per 40, perdona. 320 euros i mira, m'ha costat 70. I almenys és per dir, bueno, si m'agrada molt... Si t'agradés molt, doncs podies canviar de format, ni sí ni no. Ni sí ni no. Els primers números sí estan molt bé, va ser la novetat de donar-li una miqueta més d'humor amb uns herois que estan una miqueta així de capa caiguda, amb un personatge seriós que era el Batman, tots els altres estaven de cachondeo padre per ir al damunt, i ja està. Però Pic va durar el que és una miqueta la frescura d'aquests primers números, després ja va costar una miqueta. Pues mira, menys mal, m'he estalviat un munt de diners. Gràcies pel consell, sempre seguint els consells del Jaume, ja ho saben, amics i amigues. Anem a veure, què ens portes aquesta setmana, Jaume? Mira, ara començarem perquè a Marvel publicarà aquest juny, del 24, el primer còmic Disney. S'ha de fer ben èmfasis perquè és el primer còmic Marvel de Disney. Ai, m'ha fa tremolar això. No, perquè és curiós de que com Marvel, vull dir, torna a adoptar llicències i ara fins i tot s'atreveix a treure còmics de Disney. I què veurem? Amb un gran autor com serà el Jason Aaron. Jason Aaron? Que també, jo per mi, ha fet com tu, deixa els superherois una miqueta de banda, agafa les tortugues, agafarà el Tío Gilito. Ai, mare de Déu, el Tío Gilito. Sí, perquè el primer còmic està basat en el Tío Gilito, una aventura que es diu And the Infinity Dime. Serà el Jason Aaron amb una esquadra italiana de dibuixants que cada moment no han concretat res, igual que el número de pàgines ni preus. Tindràs 2 edicions de portades, una amb Alex Ross, que també ha de ser curiós veure Alex Ross dibuixar el Tío Gilito. Ha de ser curiós, ha de ser curiós. Diràs tu, no saps, és un pato de veritat, aquest. T'imagines, no? Ha de ser curiós. No, ha de ser molt curiós perquè l'Alex Ross és un grandíssim dibuixant hiperrealista. A veure què és capaç de fer, no? Ja estic, aquesta la vull, per curiositat. Llavors l'altre el fa un italià. Bueno, serà de l'esquadra italiana com... L'Escalera i companyia d'aquesta, no?
Llavors la sinopsis es veu que és una aventura de viatges en el temps a l'estil Marvel. Bueno, potser se trobarà en personatges Marvel o no, o serà diverses èpoques del Tio Gilito. Bueno, deixem que el Jason Aaron ens Home, jo meravelli amb el seu estil. recordo quan era petit que em comprava les Patoaventures i hi havia el Pantomas aquell, no? Sí, ara està reeditant... Estan reeditant-lo, sí, Panini. El Pantomas, aquell El gran secreto de l'Estradivarius, que era un... Sí, no? Els comprava, saps on els comprava? A la llibreria catalana, allà al Jaume I, a l'avinguda del Jaume I. Hòstia, Ja ha plogut, Sí, ja ha no. plogut, ara és un restaurant de kebab, doncs mira, la llibreria catalana el comprava allà. Pues Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do net. Vaja. Jason Aaron amb el Tio Gilito. Sí. Ben curiós. Imagina't tu. Sí. Per això, potser deu estar cansat de fer superherois Sí, i agafar, pues, el que diem, agafar les tortugues en exclusiva, i ara també pots agafar Disney, que també pot ser atractiu. Vull dir, ell que és més polifacètic, pues, pot triar el que vol fer. Molt bé, bona notícia aquesta. Li donarem un cop d'ull amb aquest primer còmic de Disney de Però Marvel. de moment és als Estats Units. Aquí Estats Units. potser te vindrà cap a Nadal, perquè si és juny, si tot va Sí. bé entre fetges d'entrega, el que diem per aquí cap allà, cap a la tardor i hivern. Tardor-hivern A veure què tal. de Sí. finals d'aquest 2024. Mhm. Què més, Jaume? Aquest cap de setmana hem tingut el Saló de València, Molt bé. de l'1 al 3. M'ha agradat força la seva pàgina web, que està molt ben estructurada, està molt plena d'activitats, tant de cosplay com de videojocs, com de cinema, també començarà a agafar cinema. I m'he fixat perquè hasta els vaig comptar i tenien 74 autors com a convidats. Bon número. Només amb l'apartat del còmic. Tot l'altre no vaig entrar perquè no tenia massa temps, però diguéssim, Déu-n'hi-do ja com comencen a cuidar aquest saló i a fomentar el d'autors. Mira, només per dir-te una miqueta pel damunt, i va anar al matrimoni Talbot, que aquests treballen per la cúpula i fan còmics bastant molt bons. Anne Picot, autora francesa, guionista i il·lustradora. És una obra... la seva obra mostra molt el paper de la dona en diferents societats, per exemple, Diosa i Amàlia. Tenim d'autors espanyols el Cafu, el Paco Roca mateix, que tu has mencionat, també hi va, el Bou, el Mariscal, el tan famós Pare del Covi. tot això. Tàvila, Greda, Coello, Acuña, Fornés, Belén Ortega, Dañino, Bueno, molt bé. etcètera. Un bon plantell d'artistes i guionistes i dibuixants. Nosaltres vol dir que facin signatures tot així, però de moment hi van, ja sigui per fer conferències exacte, sí. mostres del seu treball, doncs tens 74 autors, només amb l'apartat de còmic. No vas mirar ni a l'apartat de cinema ni a l'apartat de res, No, sinó... perquè dius, bueno, el temps a vegades ens apreta una miqueta i dius, pues, bueno, resaltem el que és la nostra secció i després un altre dia, si és necessari, ja farem l'altre. Però, però estava molt ben presentat i molt ben analitzat per lluitar-hi. Doncs Déu-n'hi-do, felicitats per aquest Saló del Còmic de València que està creixent amb força, com veiem, amb 74 autors. A veure si cap aquí a Barcelona... Quan toca? El maig, no? Sí, al maig. Al maig toca ja 3, 4, 5. El Saló del Còmic de Barcelona. A veure què tal. Ja ha sortit el pòster, no? Amb Sí. polèmica, em sembla que hi havia. També? Sí. Bueno, ja el tornem a analitzar més. Analitzarem a més. Quan tinguem el que és la llista d'autors i tot el que fan, llavors o els hi donem un aplauso o els hi fotem clatellada. A veure, més val que es portin bé, que I tant. ja porten diversos anys que l'únic que fan bé és pujar el preu de les entrades. Tot l'altre Això sí que deixa molt que desitjar. Exacte. Per tant, Més noticietes, Jaume. tu te compres ninos del McFarlane Toys? M'agradaria comprar ninos del McFarlane, però m'ha dit la dona, ja ninos ja no entren. Ja no entren tants ninos. Aquest any compleixen 30 anys. Ja! 30 anys fent Fent ninots.
fent, figures d'acció, com sí, diuen. Sí. Home, Ojo, dels de l'Spawn, que va ser les primeres. Sí, el que fou en un principi una empresa privada, en els anys 90, Sí. ha evolucionat fins a convertir-se en líder de la seva indústria. Imagina't, deu estar a dalt de tot i Sí, la deu tenir McFarlane primícia a tot arreu. no és Hot Toys, no arriba a la categoria de Hot Toys, però són més petits, però estan molt ben fets. Són 30 anys, Són 30 anys de treball. Competint i tenint un munt de figures. Jo tinc la de Scream, jo tinc personatges de terror, tinc el de Scream, tinc el del Chucky, Molt bé. el del Halloween, el de Viernes 13... Bueno, tinc uns quants que és del món del terror. Jo me vaig mirar els Batmans, el Batman de Keaton, el Batman de Val Kilmer, el Batman del George Clooney, el Batman del Christian Bale i el Robert Pattinson, els 5 Batmans, Déu-n'hi-do. són els 5 Batmans que han tret el McFarlane Toys, però clar, el paquet aquest costava 100 euros i la Carme va dir sí, a 20 i pico de figuretes més o menys. Bueno, més Més o menys, però molt ben fetes. Me va dir la Carme no. I em deixava la del Cuervo. La del Cuervo de McFarlane Toys. Molt bé, molt bé. És molt xula, Molt xula. No, ja dic, per això vull dir que 30 anys ja és el que diem. És que passa el temps volant, Jaume. Passa el temps volant. Bueno, a mi li va molt bé al McFarlane, perquè això li apoya pues, la seva parcel·leta de còmics, que també li funciona força bé. Sí. Però bueno, Déu-n'hi-do, 30 anys són 30 anys, Spawn encara s'edita. Sí, i té el seu èxit. I tant, i els seus seguidors a Spawn, Déu-n'hi-do. Bueno, doncs mira, felicitats a McFarlane, si ens volen enviar un paquetet, sí, no? nosaltres encantats, Sí, no? Després de fer la publicitat, nosaltres encantats, La publicitat i som-hi. Més cosetes. Te recordes que cada 15 dies tenim una novetat del segell del Kirman, Sí. que fa referència als clàssics de terror, com hem dit abans, el Dràcula, la criatura de la Laguna Negra. Ja tindrem el del Frankenstein. També serà una sèrie limitada de 4 números. Molt bé. Una nova reimaginació del film i del personatge, amb Michael Walsh i Terry Mary Griffin. Aquest dibuixant no el connectem, però per les pàgines pues, tornava a ser pues, la mateixa manera de treballar que han tingut amb Dràcula i la criatura de la Laguna Negra. Al final els faran tots, faran la mòmia, també faran Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Ha de ser divertit aquest tipus de còmic, almenys com que és autodidacta, només un volum de 4 o 5 números, ha d'estar molt bé. Home, Robert Kirkman, pues aquí... Aquí és l'alma mater, no és que estigui darrere, no està ni darrere. de guionista, no, però bueno... Sí, però la idea és bona, agafar el que és els personatges d'aquella època, reinventar sense fer massa exagerat el producte. Correcte. I portar el temps d'ara. Molt bé, molt bé. Doncs mira, és una nova línia, sí. La criatura de la Llacuna Negra. De la Llacuna Negra, i ara doncs tenim el Frankenstein, que és ja el gran monstre del cinema, aquest monstre de Frankenstein, de la mà del Robert Kirkman, pare dels zombis. I d'altres. I l'Invencible, que et compres Invencible, bueno, ja te'l deixaves, ja te'l deixaves. No, per favor. La sèrie a Amazon és una veritable meravella. Quina meravella. Més cosetes, Jaume. Anem cap a recomanacions de productes que ja s'han publicat aquí. Un ja me l'he pogut llegir, que és El Ojo de Odín, de Mostroz, aquest ja el vam parlar una miqueta, que és de l'editorial Batidea, i és una meravella. Mira. Tracta sobre una noia que es diu Solveig, que té visions i desmais, per la qual el porten a tenir una missió una miqueta molt a la interpretació de les seves visions. Narrat en primera persona, es converteix en una lectura densa, però amb bona prosa.
tenim que mentre el guionista t'expressa els sentiments i emocions de la protagonista, Giorello, Tomàs Giorello, que és l'artista, s'encarrega de l'acció. Els diàlegs, les situacions que fan que t'integris dintre l'obra, la converteix en que és un producte molt ameno de llegir. Ho he vist també en altres foros com Zona Negativa i altres webs, i tots la posen molt amunt, més d'un 9. Més d'un 9? Més d'un 9. Un producte molt ben elaborat, molt ben tractat, i que, bueno, l'aventura sí que l'acaben, però diguéssim que no deixen acabat el que seria el món aquest que volen Ja t'entenc. entre el guionista i el dibuixant fer. Possiblement l'any que ve o l'altre poden vindre amb una altra minissèrie i continuar amb altres aventures d'aquests personatges. L'aventura acaba, però no està del tot tancat. No, diguéssim, a veure, aquesta sí, com a aventura sí, però bueno, els personatges se suposa que tal de la manera que ho fan ells dos poden continuar havent-hi més altres aventures. L'Ojo de Odín, còmic adult, doncs que, mira, que el Jaume ens ha recomanat personalment, que li ha agradat molt. Més cosetes, Jaume. Tenim un altre còmic que també m'ha entrat molt per la vista i crec que serà bo. Es diu Carretera Fantasma, del Jeff Lemire, Sí. amb Gabriel Gualta, que és espanyol, que ha fet Magneto, Vision, i entre ells dos van fer Sentient, que va publicar Panini en un volum unitari, que és una historieta de ciència-ficció unitari. Aquesta història es basarà en 10 números, aquí seran 2 volums, igual que ja s'ha publicat el primer en Amèrica, i ràpidament Estiberri, només sortia el paperback del primer volum, ho ha fet aquí, a Espanya, que jo crec que dona a entendre que és un bon producte, perquè ràpidament Estiberri ja ha fet l'edició en espanyol, i es publica a Image, i tracta d'un camioner que socorre amb un altre conductor, i al tocar un objecte, diguem que passen coses, no? Es troben amb una espècie de survival road movie, amb tocs de terror i ciència-ficció de viatges dimensionals. La mira pel terror i ciència-ficció és bastant bo. La situació és una miqueta diferent, com si fos una miqueta amb detalls puntuals, i crec que pot anar força bé aquesta publicació. Ja et dic que Estiberri ha apostat molt ràpidament a treure la publicació, objectivament de voler dir que han vist que la historieta té suficientment ganxo per anar amb aquesta velocitat tan ràpid. Doncs molt interessant tot això. Sí, perquè ja et dic, quan les editorials van tan ràpid, Mira. és el que diem. Ràpid. Claro, és que és el que diem, això s'acaba ja. Ens queden allò com aquell que diu 3 minutets. Doncs els dedicarem a la Ramona Fradom, que pobreta ens ha deixat. Ramona Fradom. Sí, és una dibuixant americana de 97 anys. Bueno... Pobrete. Déu-n'hi-do, quasi el 100, Ai, s'havia quedat allà, però bueno... El 24 del febrer ens va deixar. Era una dibuixanta amb un estil molt adelantat a la seva època, amb una professionalitat milimètrica i recursos gràfics que resultaven molt frescs i dinàmics per a la seva època. La seva obra més centrada va ser amb Aquaman, Plastic Man, Metamorfo i tires de premsa de la Brenda Starr. El seu estil és molt maco, jo l'he pogut comprovar amb còmics i Déu-n'hi-do. 97 anys. 97 anys. I els últims anys de la seva vida, i de forma esporàdica, i sense cobrar, va col·laborar amb Bob Esponja Alça! i els Simpsons. Molt bé. Déu-n'hi-do, allò que dius, Déu-n'hi-do, no va parar de dibuixar i de fer, treballs, fins que ja va voler. Vull dir que va ser una dibuixanta molt
molt assidu al treball. No, A part de fer la seva vida com a família i tot, vull dir, doncs Déu-n'hi-do. i a més, com dius tu, va col·laborar gratuïtament per Bob Esponja i pels Simpsons, dues sèries mítiques. Sí, perquè ja estava retirat, tal com diu Sí, aquí, sí, home, estava clar. retirat i pues, bueno, va fer alguna coseta, li va dir bé fer gràcia pel que Home, fos. i tant, allò, quan I pam. t'acabes de jubilar i dius tu, i ara què faig? Doncs mira, vaig aquí sense cobrar, tal, i a col·laborar. Sí, i a vegades que dius, mira, jo què sé, com que t'apeteix, vull dir, no hi penses en el fet de la remuneració o el que I sigui. tens experiència i ajudes als nous dibuixants, que potser comencen nous dibuixants als Simpsons o a Bob Esponja, i diu ella, Ja, mira, pues tira mira. per aquí, tira per allà, aquí el color, no sé què, vigila. Bueno, pues mira. I DV l'editorial, amb l'entrevista que li va fer el Chaikin al 2014, li va realitzar un llibre sobre la seva figura. Pues mira, descansi en pau, la Roberta? Ramona Ramona Fradon. Fradon. Doncs mira, descansi en pau, 97 Déu-n'hi-do. anys, Déu-n'hi-do, una bona vida dedicada al món del còmic. Fins als 97 i fins als 107 tindrem aquí el Jaume. Esperem. Esperem. Llavors tens que estar tu també a l'altra part de la línia, tu mateix, Sense cobrar? Bueno, això ja en parlarem. Ja en parlarem. Jaume, com a bunga, moltes gràcies. Com a vocatori, vagi Gràcies. molt bé. Fins la propera. Gràcies a tu. Adéu.